només és un restaurant. La veritat és que primer de tot és una peixateria, per això que tu vas a les escales que tens aquí és el peix. Llavors pot venir una persona i dir, doncs mira, vull 5 quilos d'ostres, dos talls de rap i una sèpia. I pot venir a comprar-ho. És un altre dels serveis que donem. Tot això va començar amb una peixateria. Al carrer Migó hi ha un dels socis, tenia una peixateria on es venia peix i va decidir de contractar un japonès o que sapigués fer sushi i va començar fent doncs això, peix i sushi tot per emportar. S'ha posat coses a la pissarra, vam fotre 4 taules i 4 cadires per 15 persones i era un lloc on no hi havia carta. Nosaltres agafàvem el peix que hi havia a les neveres, que el que havia quedat del dia, i amb allò cuinàvem. Venien els clients i els hi fèiem el menjar una miqueta personalitzat. Com era un local petit, ens podíem permetre el luxe de fer tot això. I la idea va funcionar molt bé i vam començar a treballar bastant i llavors l'equip va decidir de venir a Passeig de Gràcia. Tampoc a un local a peu de carrer, perquè no és el que ens interessava, de fer un local d'aquests comercials per estrangers i tal, sinó per treballar una miqueta amb un tipus de gent més... Tonight I love